Ens trobem davant la imponent muralla romana que tanca el recinte fortificat d'Olèrdola. Donat que tota la plataforma rocosa es troba envoltada de penya-segats, aquest era l'únic punt de fàcil accés i, per tant, era necessari protegir-lo amb un sistema defensiu. La primera muralla data de l'inici de l'edat del ferro, entre el 800 i el 650 abans de Crist, quan els pobladors anteriors, els íbers, varen establir-se a la muntanya i van tancar el recinte amb un gran mur. Aquest mateix tancament protegia el poblat ibèric entre el segle V i el segle II abans de Crist. Poc després, a l'inici del segle I abans de Crist, els romans varen aixecar-hi una fortificació. Va ser en aquell moment quan legionaris itàlics varen construir aquesta muralla que dona al recinte d'Olèrdola el seu potent aspecte actual, un dels millors exemples de l'enginyeria defensiva de la Roma republicana del país. La muralla mesura 154 metres de llargada, 2,5 metres d'amplada i conserva fins a 4 metres d'altura. La part inferior, més exposada i que havia de sostenir més pes, està construïda amb un parament de grans blocs poligonals, mentre que la superior és de pedra irregular i morter. La cara interna s'aixecà mitjançant la tècnica d'encofrat amb pedra irregular i morter de calç. La imatge original de la muralla era encara més impressionant del que podem observar avui dia. D'una banda, la muralla podia doblar fàcilment l'alçada actual. De l'altra, l'esplanada de davant de la porta, que actualment fa les funcions d'aparcament, era antigament un profund barranc. L'únic camí per accedir a la porta havia de passar des de la banda de mar, vorejant la muralla, quedant exposat a l'atac dels defensors. En època medieval, la ciutat d'Olèrdola estava dividida en dues parts separades per la muralla: Sant Miquel, intramuros, i Santa Maria, foris muros. Malgrat les importants dimensions del recinte emmurallat, una bona part de la població de la ciutat medieval vivia fora de la zona fortificada, en un barri que s'estructurava a partir del camí principal i era presidit per l'església de Santa Maria. Encara que avui costi de visualitzar-ho, en aquest espai, ara ocupat pel bosc, s'estenia tot un suburbi ple de cases mig tallades a la roca, de les que se'n conserven nombroses traces i desenes de sitges. També són visibles les restes de l'esmentada església preromànica de Santa Maria Foris Muros, d'inici del segle X. Entorn de l'edifici se situa la necròpolis, on es poden observar més de 150 tombes de forma antropomorfa excavades a la roca. En aquests sepulcres queden clarament distingides la forma del cap i la del cos. Si ens hi fixem, trobarem a més que moltes d'aquestes tombes tenen dimensions molt reduïdes i corresponen a nadons, fet que ens recorda la cruesa d'uns temps amb alts índexs de mortalitat infantil. Aquestes tombes d'infants han acabat donant nom a l'indret, el Pla dels Albats, que fa referència als nens acabats de néixer. Purs, blancs, és a dir, albats.